este curs està ofertat per FAPA València. És un taller didàctic de tècniques d'estudis que mos l'ha organitzat Iris, i la veritat sempre tens un poc d'idea per a poder ajudar el teu fill. Cada xiquet és independent de les seues tècniques, però gràcies a aquest curs s'han ensenyat tècniques de començar a fer un esquema. Sempre que el teu fill se deixa, ajudar, comentar-li com pot fer un esquema. Després també les seues emocions que presenta mentre s'estudia, el comportament en casa, la seva actitud, antes d'un examen. Ens explica també com té que afrontar l'examen, el problema que solen tindre en els exàmens. Alguns el sabem, però altres no. I tècniques de memorització, moltes tècniques, jo ara no les recordo, però un munt de tècniques. Ja no de fer esquemes, resums, moltes tècniques per poder ajudar els nostres fills. Pues como muy bien ha comentado Pepa, ha consistido en esta segunda parte del curso. Hemos hablado sobre todo sobre cómo afrontar la preparación ante los exámenes y hemos incidido más en de qué modo pueden manejar la ansiedad y los pensamientos que les dificultan a la hora de tener un estudio más eficaz y una mejor ejecución en el examen. La respuesta por parte de los participantes que han venido ha sido muy positiva, han intervenido mucho, con lo cual siempre se hace más ameno y se puede aprender, además de la teoría que por mi parte explico, de las propias experiencias que ellos, como en este caso como madres, que casi todo eran madres, hay que resaltarlo, tienen. Con lo cual, muy contenta y agradecida por esta participación.